Doncs obrim la sessió d'aquest ple ordinari del 25 de novembre de 2013, precisament dia que coincideix amb la commemoració del dia de la violència de gènere i que acabem precisament de fer un parell d'actes en aquesta tarda i aquest ple coincideix amb aquesta data, doncs en principi potser al final el que podem incorporar, no sé, de demanada és que incorporem el manifest a nivell de ple. No sé si es va adaptar o TV, jo diria que no. I potser seria bo que l'annexéssim al final com una proposta de resolucions, per exemple, preguntes, bàsicament. No, bàsicament només seria... Sí. Com a pacte, però ja ho farem en el moment que toqui. Molt bé, comencem doncs pel primer punt de l'ordre del dia, que és lectura i aprovació, si s'escau, de les actes del 7 d'octubre i de l'11 de novembre. No sé si ara heu formulat alguna rectificació, al·legació al respecte. Jo crec que a l'última teníem aquí un petit tema, però és igual, no té massa importància. Quan es parlava dels cotxes mal aparcats i tot això, em sembla que es redactava l'últim i em sembla que ens volíem referir al primer. Perquè es marquen dos, que és el carrer del Sol i el carrer del Mig, i em sembla que es comença la redacció següent referent a l'últim, i em sembla que tot el tema que es parla després és precisament del primer, no de l'últim, sinó del primer. En tot cas, és una qüestió molt lleu i per tant no tindria més que ser. Per tant, passem doncs a l'aprovació. Vots a favor de les actes? S'aprova per unanimitat. Molt bé. Passem al punt número 2, presa de possessió del nou regidor. Aquí donem la benvinguda al nou regidor, a Joan Ramon Tetes. I com marquen els cànons hem de començar per el que seria el jurament de promesa del càrrec de regidor i per tant us demano i haureu de contestar si prometeu o si juro en la versió que més vulgueu, que més us agradi. Jureu i prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament del Pla del Penedès amb lleialtat al rei i al president de la Generalitat de Catalunya i complir i fer complir les lleis d'acord amb la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia? Sí, ho prometo. Molt bé. Benvingut. La credencial sí que hi era, La credencial. També s'ha de dir a l'alcalde, però hi és la credencial emesa per la Junta Electoral Central, nomenament del senyor Juan Ramon. Molt bé, doncs fet el punt número 2, passaríem al punt número 3, que és donar compte dels decrets d'alcaldia del número 43 al 45. Perdó, 55. Comencem per al 43, que és l'aprovació de les nòmines de setembre i la seguretat social corresponent. El número 44 és un requeriment per neteja de solar de promocions vertís. El número 45, en principi, s'estableixen el que són les bases reguladores de les subvencions destinades a l'adquisició de material escolar. En el número 46 tenim, ordenem el que seria l'execució subsidiària de la neteja dels solars relacionats en el decret, en el qual són una sèrie de
solars diversos en bé que s'expedeix a càrrec de Promociones Vertis. El 47 es requeria a Endesa, Distribució Elèctrica, el arranjament de voreres en el que seria el carrer, perdó, no, és una etapa, precisament és una etapa al carrer del camí de Cal Nadal, número 12. En el número 48, aquest sí que és el que serien requeriments de voreres, que com veuran hi haurà alguns més, perquè dintre del que és el pla d'execució d'arranjament de voreres, n'hi ha trossos que no ens pertoquen perquè precisament són malmès per obres o per altres circumstàncies, i per tant el que es fa és requerir als propietaris que arreglin la vorera que han malmès en el seu dia. Per tant, aquí ja el 48 fa referència precisament a això, al carrer Sant Jordi 54, en el 49 al carrer Diputació número 4, el 50 a l'avinguda Torrent Gran 2537, el número 51 a Barcelona 13, carrer Barcelona 13, repeteixo, i amb això hem acabat el que serien aquest bloc de requeriments. Amb el número 52 el que es fa és resoldre bàsicament el que seria la dedicació de la primera tinent alcalde i regidora de l'Ajuntament, Anna Rosalba i Pedrós, i en principi establir la retribució per aquesta dedicació. En el número 53 s'aproven les nòmines del mes d'octubre. En el número 54 s'aprova el que seria la factura d'honoraris professionals de l'arquitecte municipal pel mes d'octubre. I amb el número 55 faig delegació els dies 19 al 22 a la primera tinent alcalde Anna Rosaura i el 22 i 23 el segon tinent alcalde Xavier Massana per trobar-me en absència del municipi, o sigui, fora del municipi, per raons professionals. I amb això estan tots els decrets, no sé si hi ha alguna nota declaratòria d'algun dels decrets. Si no, passaríem el que seria el següent punt de l'ordre del dia, que és donar compte dels acords i condicions de treball del personal per baixes per malaltia. Bé, en principi, com saben, la situació actualment del conveni que tenim laboral, bàsicament és un conveni que el propi Ajuntament, o sigui, la nostra part, el va, diguéssim, denunciar la seva finalització. Quan dic denunciar la seva finalització, volia dir que, en principi, vam demanar com a Ajuntament era renegociar les condicions i amb aquest procediment estem, que seria la renegociació. Aquesta negociació, evidentment, no té en aquests moments tampoc una pressa molt determinada, en el sentit que hi ha unes regles, unes lleis que es van entrar amb el nou govern de l'Estat que estableix sobretot molt el que es pot fer en el capítol de jornada laboral, en el capítol de retribucions, etc. Per tant, a l'estar establert per llei tampoc hi podem actuar, sí que evidentment podem deixar el conveni preparat per quan aquestes lleis es deroguin per estar en una nova situació o hi hagi una nova llei que deroguin l'anterior. Però, per tant, com que el conveni el que era millor del que la llei diu, en principi el que s'ha de fer és aplicar la llei i, per tant, no té una pressa excessiva a la negociació. Però sí que ens quedava un punt que semblava que no el teníem acordat pròpiament,
que era el que eren les condicions de treball laboral i funcionari per quan hi havia baixes per malaltia. No quedava establert en l'anterior conveni i això sí que es va voler establir i per tant es van establir que per baixa per contingències comunes del primer al tercer dia serien el 50%, del dia 4 al 20 seria el 75% i a partir del dia 21 el 100%. Per contingències professionals, a partir de l'1 seria del 100%. Bé, això és, diguéssim, el que serien els màxims que en principi es poden fer i a l'acord al que s'arriba, si no el secretari em corregirà, l'acord que s'arriba és que sigui de l'1 a 3 sigui el 50%, del 4 al 20 el 75% i a partir del 21 el 100%. Això en quant a contingències comunes. I per les contingències professionals, bàsicament seria del 100% a partir del dia 1. Per tant, tot allò que en principi no vingués retribuït directament per la Seguretat Social seria complementat amb aquests percentatges pel propi Ajuntament. Aquest és l'acord al que es va arribar i bàsicament crec que el que teníem que fer avui és donar compte. Com que també té un informe, deixo la paraula a la senyora secretària per si vol afegir alguna cosa respecte a aquest acord. Ja ho vaig dir després. Això deriva d'un Real Decret del d'estabilitat pressupostària del 2012 que va establir uns mínims de cobertura per part de la Seguretat Social, com era del primer dia al tercer, la Seguretat Social no paga res, però hi havia la possibilitat de que les administracions públiques aportessin fins a un 50% del salari del treballador. Abans hi havia convenis on s'establia el 100% o a negociar. Ara han posat els límits que ha dit el senyor alcalde i màxim dels dies 1 a 3 es pot arribar fins a un 50% que anirà a càrrec, en aquest cas, de l'Ajuntament. Del quart al 20è, la Seguretat Social assumeix el 60%, mentre que l'Ajuntament pot complementar fins al 75%, o sigui el 15% restant, per aplicar-lo. I a partir del dia 21, que la Seguretat Social es fa càrrec d'un 75%, els ajuntaments complementen amb un 25% per arribar fins al 100%. En quant a les accidents laborals i les malalties professionals és el 100%, perquè s'aplica també un 25% que complementen les administracions con respecte a lo que ve en la Seguretat Social. La majoria de municipis és el que han fet, implementar fins a los màxims que permet la llei. Molt bé, moltes gràcies. No sé si té algun comentari al respecte. Doncs passaríem al que seria el 5è punt de l'ordre del dia, que és la modificació de pressupost. No veig que posi el número aquí, suposo que deu estar determinada. La número 8 del 2013. Senyora secretària, si us vol explicar el contingut d'aquesta modificació. Bé, és la modificació número 8, com hem dit abans, i es fa per transferències de crèdit per partides que han estat insuficientment dotades o que ara hi ha despeses que no arribaven fins al crèdit que tenien i s'han de suplementar, com és l'energia elèctrica, en sanitat, de festes populars, perquè
faltan aplicar las facturas dels Reis, energia elèctrica d'esports que queden també 6.000 euros pendents de pagament, l'agermanament que ha suposat 2.030 euros més de la previsió inicial, al centre cívic municipal que hi ha millores com són la cuina i alguna cosa, no sé si la campana o alguna cosa que es vol millorar en el bar del centre cívic perquè no complim normativa i com que són elements fixes, correspon a l'Ajuntament provar-los, posar-los. Millores d'edificis municipals que són 500 euros, que no em recordo de quina és, aquesta. I adquisició material de l'Ajuntament és una edifici municipal, no me'n recordo, que és 2.500. 2.500. No, 1.500 euros, però bueno, millores dels edificis. No sé si és del poliesportiu també, poliesportiu, sí. I adquisició de material de l'Ajuntament, que eren 671 euros, del fax, em sembla que era. Sí, el fax, que es va explicar. Después, esto en cuanto a suplementar, bueno, la adquisición de material que es inventariable es un crédito extraordinario porque no estaba previsto. Lo demás son suplementos de crédito, es decir, ampliación de partidas que ya existían. ¿Vale? ¿Cómo las financen? Pues amb la disminució d'altres partides que n'hi havia, com la d'interessos, que són 7.400 euros, despesa de formalització i cancel·lació de les escritures, que hi havia 1.500 euros que havíem aplicat aquest any i que no les hem fet servir, despeses financeres que ens sobren 400 euros i de neteja viària 1.430. De la renovació de clavegueram la traiem, que també hi havia aquesta partida perquè tenim previst la subvenció que ens ha donat la Diputació per el tema de clavegueram, esto estava com despesa corrent i per tant es dona de l'any. I en quant a generació de crèdit per majors ingressos, que són dues subvencions de la Diputació per a adquisició de dues porteries que hi havia la subvenció en xarxa municipis locals i treballs realitzats que són contractacions, em sembla que és la senyora que dona la gimnàstica, que havien de justificar d'activitats esportives amb una factura de 1.210 euros. Sembla que és la que dona gimnàstica en el casal d'avis, no? Diria. ¿Vale? Que estos son los créditos extraordinarios por mayores ingressos, bueno, és la subvenció que s'han donat i la justificació de la subvenció, que l'havíem incorporat al pressupost. I no hi ha res més la modificació. Això és això. Molt bé, no sé si hi ha alguna qüestió, pregunta de fer la modificació. Doncs, en principi passem doncs a les votacions a favor de la proposta de modificació. Doncs s'aprova per unanimitat. I passaríem al següent punt de l'ordre del dia, el número 6, l'aprovació del pressupost i partida de personal del 2014 i del proper exercici. Bé, aquest pressupost en principi contempla diguéssim uns ingressos i unes despeses per 1.220.671,77 euros. És, com es podria
veure comparativament en relació al pressupost que vam aprovar ara fa pràcticament un any. Em sembla que el secretari recordava que l'any passat el vam acordar el dia 26 de novembre, doncs ara bàsicament fa un any, és significativament superior. Aquesta part superior bàsicament ve donat que ja es poden incorporar en el 2014 el que serien les inversions en funció de tots aquells ajuts que havíem demanat, que com saben havíem demanat per als ajuts a xarxa de municipis de la Diputació, i també hem demanat els POSC. Com saben, els POSC de moment no estan resolts perquè sobretot la majoria d'ajuntaments de Catalunya el que va demanar la Generalitat és que primer es paguessin els anteriors POSC abans de donar més, diguéssim, subvencions de POSC. Per tant, entenem que en els propers mesos vindrà la resolució de tot el que seria l'ajut de la Generalitat i no ha arribat, per tant no podem incorporar-ho perquè no ha arribat, però sí que ja podem incorporar el que serien els ajuts que en principi venen de la Diputació. D'aquests ajuts, bàsicament de la Diputació, hi havia una part que en principi també pertocava aquest any 2013, però degut que la comunicació ja va ser llarga, ara ja es procedeix bàsicament el que són els projectes i per la unificació de l'obra, perquè també ens ha sortit més rentable, bàsicament aquests imports tots es traslladaran, diguéssim, el que serien tots aquests ajuts es traslladaran el que seria l'any 2014. Per tant, com ja hem explicat en altres ocasions, les principals inversions se centren, sobretot de cara a aquests 2 anys, perquè és el període que queda bàsicament de legislatura, se centra en el que seria millora bàsicament de clavegram i millora del que seria el nostre centre cívic, que tots coneixem molt millor pel poliesportiu, però en principi per aquests 2 elements és on bàsicament venen les millores, així com el que seria per aquest 2014 l'enllumenat de la nostra barriada del que seria Cal Raspall de Renardes i el 2015 bàsicament el Pujolet. Són les 3 obres bàsicament amb les que estaríem centrats ara pressupostàriament parlant. Dit això, no sé si tenim un pressupost per programes aquí. Teniu un pressupost per programes? Dit això, bàsicament el que poden veure comparativament amb l'any anterior és que no hi ha bàsicament unes diferències molt grans, amb els ingressos no n'hi poden haver d'entrada perquè, sobretot el que són ingressos corrents, perquè en l'anterior ple vam aprovar bàsicament el manteniment del que eren els impostos i taxes, l'excepció de la lleugera pujada del tema de l'aigua, del 0,5%. Per tant, en aquest capítol dels ingressos no podem tenir pràcticament més o gaires més que l'any passat, bàsicament serien per incorporacions de nous veïns o de noves vendes en el cadastre que ens aportarien aquests majors ingressos. Per l'altre costat, sí que evidentment hi entra ja, com aquí diu, amb força el que seria l'apartat de ja no solament del pagament d'interessos dels crèdits que s'han hagut de fer durant aquest període, sinó també hi ha la part d'amortitzacions que, com saben, alguns tenien carències i aquestes carències havien portat que fins ara no s'haguessin pràcticament d'incorporar tots. Per tant, bàsicament amb l'apartat de deute públic, aquest any ja puja a 73.500 euros i incorpora les dues coses, tant interessos com devolucions ja de préstecs. Urbanisme, com saben, bàsicament tenim el que seria el contracte de l'arquitecte i un fons per poder fer estudis i treballs tècnics de coses que van sortint durant l'any, això pujaria quasi bé 25.000 euros. En vies públiques, com saben, bàsicament tenim
2 o 3 aspectes principals. Un és tot el que és el tema de la brigada municipal i els fons que ells necessiten per poder fer les feines de manteniment. L'altre, tot el que serien els consums, sobretot d'energia elèctrica, del carrer, tot el que és l'enllumenat públic. I tercer, el que seria el tema del manteniment de la jardineria, el servei de contracte de jardineria, que com saben fins al 31 de desembre tenim en Mas Albornach, que en principi veurem si aquest contracte continua, però diguéssim el servei de jardineria, com saben, està externalitzat. Això, juntament amb aquestes inversions que dèiem amb el clavegueram i amb millores d'edificis, fa que en el capítol de vies públiques tinguem els 275.000 euros. Pel que fa a la recollida i tractament de residus, aquí, com saben, entra el que va entrar ja el que és el servei del camió bicopartimentat. Això hem de veure si ens aporta aquests estalvis que preveiem, però en principi així estan comptats, i és una partida que es puja pràcticament 96.000 euros. En quant a la neteja viària, precisament el que pràcticament es fa externament, sobretot cada dilluns, setmanalment, aquesta té un pressupost de 24.000 euros, i entraríem al capítol o programa de serveis socials. Aquí estan tots els ajuts que es donen en aquest sentit, més les associacions que es consideren dintre d'aquest capítol, concretament l'Associació de Dones ELNA del Pla i el Casal dels Avis, l'associació de gent gran, i evidentment el que és el manteniment del servei del Consell Comarcal, que en principi tot plegat puja 27.000 euros. En quant al que és el tema del centre d'atenció primària, el pressupost que tenim són de 12.500 euros, quasi 12.500 euros, que com saben aquest sí que havia subvencionat íntegrament per la Generalitat, però tant tenim ingrés com despesa. Pel que fa a la llar d'infants, aquest, com sabem, és un pressupost que pot variar en funció, sobretot, dels nens que s'hi portin, perquè com més nens, evidentment, necessiten més educadores i per tant pot variar, però per el que tenim més o menys previst de cara al 2014, aquest pressupost puja lleugerament per sobre dels 100.000 euros. Pel que fa a la dedicació de pressupost municipal a l'escola de primària, la preescolar i primària, perquè com sabem, bàsicament el que seria la secundària passa a l'intermunicipal de Sant Sadurní, tot el que serien els compromisos que tenim amb la Generalitat en quant a manteniments i consums, més el que seria l'aportació d'associacions com l'AMPA o el propi col·legi amb ajuts diversos, tot això puja lleugerament per sobre dels 20.000 euros. A cultura, que bàsicament aquí s'hi troba tot el que fa referència als ajuts a les associacions que es contemplen dintre d'aquest marc i que concretament són l'Institut d'Estudis Peredescents, la Coral Sol Ixent, l'Agrupació Cultural i Dansaire, el Centre Agrícola, el Grup de Teatre Gabodat, la Parròquia Santa Magdalena. Aquestes, que en principi eren associacions culturals, més el que seria el poder mantenir l'escola de música, puja lleugerament per sobre dels 10.000 euros. En quant a joventut, el qual per un costat tenim el servei, que com saben el tenim conveniat amb el Consell Comarcal, més alguns fondos d'altres feines i l'ajut a l'agrupació de joves, això pujaria uns 17.000 euros. En festes populars, bàsicament és un manteniment del que teníem fins ara, i per tant a festes populars hi dedicarem 55.000 euros, i a les
i quedaria complementat també per el que serien les associacions dedicades més a l'apartat de la festa, com els grallers, la batuclàs, els mazamuques i el ball de diables, i en conjunt, amb aquest capítol, aquest programa es quedaria amb quasi 50.000 euros. Pel que fa a esports, aquí bàsicament hi ha el que seria el manteniment i sobretot subministres del que és la part del poliesportiu. Per l'altre costat també el que serien els ajuts a les associacions que en principi es consideren esportives, com la Unió Esportiva del Pla, la Penya Barcelonista i l'Associació de Motos i vehicles antics. Això en principi està per tot l'entorn dels 30.000 euros. El complement d'aquesta partida ve per el que seria l'apartat de la rehabilitació del que deia el centre cívic, bàsicament que aquí com a inversió hi entren aquests quasi 135.000 euros i això fa que la suma total pugi fins als 163.000 euros en esports. En el capítol desenvolupament econòmic i social, aquest programa és nou d'aquest any. Com saben, durant l'any 2013 el que es va fer és l'estudi de la situació econòmica i social del municipi, amb el qual van sortir tota una sèrie de recomanacions i pla d'accions que a partir d'ara s'han de tirar endavant. En aquest apartat, bàsicament, hi ha una part que s'estructura com diríem el que seria l'apartat de l'activitat turística, que vindria a complementar el que seria la nostra activitat bàsicament agrícola, agroindustrial i de serveis. Ara bàsicament hi afegiria la turística dintre del que és el programa ja de la comarca, del programa comarcal, i per tant dedicar un espai precisament al nostre centre cívic que serveixi d'acollida turística, això ens suposarà una inversió d'uns 23.000 euros i escaig. Per sobre els 23.000 euros, tot el complement després vindrà bàsicament per el que seria el programa FEDER. Pel que és el cost del que serien els òrgans de govern, per tant, regidors i alcaldia amb dedicació i retribucions, assistències de plens i juntes de govern local, això puja a quasi bé 32.000 euros. En el capítol de serveis generals, que bàsicament hi entra tot el que és el personal administratiu que tenim a l'Ajuntament i després tot el que són les despeses de béns corrents que es precisen, tant siguin d'energia elèctrica com de combustibles, subministres de telèfons, correus, missatgeries, publicitat i propaganda dels nostres edictes, primes d'assegurances, neteja d'edificis, que aquí en aquest apartat s'inclou la neteja de tots els edificis, tant del propi Ajuntament, però també, evidentment, del que són les sales municipals de l'escola i les llars d'infants. Doncs tot aquest capítol puja, bàsicament més tot el que són les transferències que s'hi fan amb altres entitats. Tot això puja al voltant de 247.000 euros, un dels grans capítols, el gran capítol o el major capítol. Evidentment, com bàsicament no pot ser d'una altra manera amb el que seria amb la despesa corrent. I per finalitzar ja el capítol de les despeses, com saben, tenim tot el que és la recaptació d'impostos delegada a l'organisme de gestió tributària. Això, evidentment, té un cost i aquest cost és de 16.000 euros. Per tant, aquest pressupost total de programa fa aquest 1.220.671,77 que casa
amb els ingressos, que un cop aprovades el que serien les ordenances, en el darrer ple, el que es preveu és que per impostos directes es recapten 428.800 euros, amb impostos indirectes 10.000 euros, amb taxes i altres ingressos 223.200 euros, amb transferències corrents de l'Estat, de la Generalitat, de diversos departaments i de la Diputació de Barcelona. En principi es preveuen que tindria unes transferències corrents per 296.000 euros, amb ingressos patrimonials, que bàsicament aquí el que hi ha és el contracte del bar poliesportiu, doncs aquí estaríem per sobre dels 12.000 euros, i amb el que seria ingressos bàsicament per transferències de capital, pròpiament, com hem dit abans, els ajuts que només incorporem en aquest pressupost, de moment que només podem incorporar són els de la Diputació de Barcelona, que això és una quantitat que pràcticament està en els 250.000 euros. Tot això també fa que els ingressos casen en aquest 220.671,77 euros. Fins aquí el que seria el contingut del pressupost 2014, de despeses i d'ingressos, i passo la paraula a la senyora secretària perquè amb el seu informe afegeixi aquella informació que cregui convenient a part del que ja bàsicament s'ha donat fins aquí. Gracias, señor alcalde. Pues poca cosa más, porque ya lo ha explicado prácticamente todo. Lo único que hay es las amortizacions aquest any del préstec del Banc de Santander, que fins ara no teníem, perquè teníem una carència de 2 anys, la puja en aquell moment els passius financers, que seran per a l'any 2014, juntament amb les amortitzacions de los altres dos préstecs de la Diputació que teníem, 48.000 euros. I els interessos, 25.000 euros. Del préstec del Banc de Santander, l'amortització del Banc de Santander seria 23.000 euros per a aquest any i de crèdit caixa de la Diputació 24.000, o sigui, els 48.000 que dèiem. Total, prop de 70.000 i poc d'euros. Quant al tema de l'estabilitat pressupostària, que és el que l'alcalde m'ha dit, doncs complim estabilitat pressupostària, per tant complim el que requereix la llei d'estabilitat pressupostària, és a dir, tenim superat. Tot això deriva de les operacions que en l'informe es van explicant en quant a la capacitat de generar estalvi corrent en les operacions, en els capítols de despeses corrent, de l'1 al 4, en quant a les despeses, tenim per operacions corrents 872.492 euros i, sin embargo, d'ingressos del capítol 1 al capítol 5 per operacions corrents tenim 970.733, con lo qual hi ha un estalvi corrent de 98.240 euros que si li anem restant els principis que marquen els 795, com són el de no execució, que aquí incorporem tot el que podem considerar que sigui de dubtosa execució tant en les despeses com en els ingressos. En les despeses serien despeses financeres per interessos que hem tret 500 euros o transferències corrents com són les del fons de l'Estat o el fons de la Generalitat o la llar d'infants, que hem tret otros 1.000 euros, serien uns 1.500 euros que podrien considerar-se com de dubtosa execució a disminuir en quant a l'execució del pressupost. I d'ingressos hem tret 5.000 euros en quant a impostos indirectos, que és el ICIO, perquè l'ICIO en els últims anys no està sent en els municipis important, al contrari ha baixat moltíssim,
i també podem treure de transferències corrents del fons i d'ingressos patrimonials 500 euros, per la qual ens quedarien 6.500 euros de reducció de los ingressos que teníem en aquest moment front a 1.500 euros de despeses, que ens quedarien un negatiu de 5.000 euros a reduir de l'estalvi corrent que havien dit que tenien de 98.000 euros. En quant a principi de no recaptació, també ens diu la llei que establim un percentatge de possibilitats de no recaptació de los ingressos que tenim previstos en el pressupost. Hi ha una franja entre el 0,6 i el 0,8%, aplicant un 7%, que és un 0,7%, que és el que hem considerat que és la mitjana. Nosaltres tindríem unes reduccions d'ingressos per no recaptació de 4.634 euros ajustats, segons l'ajust del 0,70%. Després del principi de meritament de despeses financeres, tant d'ingressos com de despeses financeres, també reduïm 2.132 amb 48 euros, per la qual de l'estalvi corrent que teníem en principi en 98.240, si li traiem els ajustos per la no execució prevista de 5.000 euros, li traiem els ajustos per la no recaptació de 4.634 i li traiem els ajuts de meritament per despeses d'ingressos financers, que eren els 2.132 amb 48 euros, ens queda una capacitat de generar estalvi de 86.474 amb 28 euros. Si además diem que necessitem finançar inversions para cuadrarlas porque tenim en quant a inversions 249.938 amb 77 euros que provenen de los 85.000 euros que ens otorga la Diputació para destinarlos a clavegueram, de los 30.000 que ens ha otorgat para l'il·luminat públic i para el centre cívic 134.726 euros, que són els ingressos que havia dit l'alcalde que teníem de subvenció de la Diputació i no hem incorporat res de més. Tenim que per quadrar les inversions en quant a ingressos tenim 249.938 amb 77, que és el que sumen aquestes partides que hem dit, i sin embargo d'inversions de despeses tenim 300.174 amb 53 euros, ens dona que hem de afegir o incorporar dintre del pressupost ordinari 50.235 amb 76 euros per finançar les inversions. Con lo qual, si lo deduïm de los 86.474 amb 28 euros que ja havien anat restant de l'estalvi net que havien aplicat de los 98.000, ens quedaria una capacitat financera del conjunt del pressupost de 36.238 amb 52 euros en positiu. Per tant, complim l'estabilitat pressupostària. Igual que l'any passat, que ja portem 2 anys que estem en el compliment de l'any. Molt bé, moltes gràcies, senyora secretària. Un moment de... si hi ha alguna qüestió, pregunta o vol proposta en relació al pressupost del 2020. Volia preguntar que les millores de la via pública aquest any no s'hi posat. La millora de la via pública, l'any passat hi teníem contemplats 16.000 euros i aquest any està zero. Sí, bàsicament això és per dues qüestions. La primera és perquè el que seria el tema asfalt, bàsicament i voreres, quedaria fet aquest any, com hem pogut veure. Doncs ja han començat les obres de vorera, les d'asfalt ja es van acabar fa força temps, i per tant, en principi amb aquest capítol ja estaria acabat. L'altre vindrà molt marcat pel tema del clavegueram. Evidentment,
el tema del clavegram és el que, en principi, en aquests moments, és el que bàsicament és on s'invertirà i, per tant, evidentment, per que de la via pública es malmet bàsicament el clavegram, el mateix obra ho ha d'arreglar, no? Per tant, aquest és un capítol que, en principi, de moment no es contempla. Això no vol dir que durant l'any es pugui, en principi, contemplar alguna cosa si es veu, i sobretot de caràcter d'urgència, perquè entenem que, havent arreglat bàsicament tot el que eren els punts d'asfalt que bàsicament es van detectar en el seu moment, i el de vorera, aquest any, almenys el 2014, i llavors el 2015 ja hem de tornar, però de moment el 2014 concentrat en el que era el pressupost disponible a el que serien millores de clavegram que bàsicament ens toca. El pla de mobilitat, aquest nou, està contemplat. El pla de mobilitat bàsicament pot passar, a veure, falta bàsicament el pressupost final, però hi haurà, estarà molt basat, la majoria estarà basat en el que és senyalització horitzontal. Per tant, hi ha molta feina bàsicament que la fa la brigada. Hi ha bàsicament el que seria el moviment horitzontal. Per tant, no s'han d'adquirir grans elements nous, que queden bàsicament seran adquirir evidentment algunes de les plataformes que es determinen, que no són d'un gran pressupost pels models que hem vist, i intentarem que entri dintre del que és la partida que bàsicament la partida de manteniments en vies públiques i tot això ja és bastant folgada, i per tant per bona part evidentment s'haurà de dedicar a això. No dic que durant l'any no s'hagi potser bàsicament la partida de complementar, perquè veiem que per alguna raó s'hagi de fer, però per l'anàlisi que de moment tenim, bàsicament molta de la feina del pla de mobilitat es pot fer a través de la pròpia brigada. Això fa que també evidentment s'abarateixi bastant. Ja dic, no dic que no hàgim de fer o que no hàgim de fer un moviment o alguna modificació pressupostària, però de moment sí que ho contemplem posar en aquest capítol com a millora de via pública en general, perquè on està concentrat bàsicament és en la partida de sota, que és la de renovació de clavegram, perquè és el que hi ha alguns aspectes que bàsicament també queden per arreglar, que seran tots de voreres i seran d'asfalt, però entra dintre del que és el tram de la Diputació, interior de la Diputació, i per tant és una qüestió pròpiament dit i no afecta en el nostre pressupost. Aquesta és una altra qüestió que en tot cas després en mocions, per exemple, preguntes ja comentaré també, però de moment hem fet el càlcul que no faríem més el que estaria inversió, pròpiament inversió en aquest capítol. No sé si hi ha alguna altra qüestió, alguna altra aclaració que es necessiti. Doncs, en principi, bàsicament, només afegir que bé, hem intentat novament, i gràcies a l'esforç de tots els regidors aquí presents, que tots crec que hem demostrat la voluntat aquesta, i això que sobretot el pressupost i sobretot les despeses fos el màxim clar possible. Crec que això ho hem anat transmetent també a l'equip que porta el tècnic, que porta el pressupost. Jo crec que en mica en mica hem anat fent aquestes partides d'aquests programes, aclarint sobretot perquè qualsevol dels nostres veïns pugui saber exactament on van destinats cada una de les partides i en quina proporció del pressupost hi van destinades cada partida,
un any més hem fet un pas més en l'aclaratòria d'on van destinats aquests diners, i per això vull agrair a tots els regidors i presents que tinguin aquesta convicció de claretat en quant al tema dels números, i l'equip tècnic també de fer-ho possible, perquè sempre és un esforç més per presentar el pressupost programat i el màxim detallat possible. Crec que encara podem avançar, però crec que en aquests 2 últims anys hem fet bastants esforços en aquest sentit, i el d'aquest any va un pas més inclús el de l'any passat, i també crec que és bo destacar. Dit això, passaríem al que seria les votacions. Vots a favor de la proposta de pressupost del 2014. Doncs s'aprova per unanimitat. Molt bé, passaríem al 7è punt de l'ordre del dia, mocions... Perdó, la plantilla i la RLT. Ah, sí, la plantilla. Sí, però com que aquí està al mateix punt, senyora secretària, la plantilla. No veig la plantilla. No ens quedem sense personal. Si no ens quedem sense personal. Bueno, la plantilla és la mateixa que hi havia l'any passat, no s'ha fet cap mena de modificació. Hi ha el secretari interventor, que està vacant i que es cobreix per concurs, per cert, està ara en el concurs unitari, o sigui, podria venir algun secretari interventor en aquest moment. Hi ha un administratiu, amb un grup de classificació C1, hi ha 2 auxiliars administratius i hi ha una aigua civil. Això en quant a funcionaris de carrera. En quant a personal laboral, hi ha 4 educadors infantils, hi ha un auxiliar assistent infantil, hi ha peons i oficials de primera, un a temps parcial, hi ha un auxiliar administratiu a temps parcial també. Això en quant a laboral. El que sí que s'ha modificat és la relació de lloc de treball en quant a la incorporació dintre de la relació de la directora de la llar d'infants. És un lloc de treball que es ve realitzant des de fa molt de temps, però no estava recollit en la RLT, i llavors s'ha incorporat. Seria un lloc de treball a cobrir, es pot cobrir per concurs o per lliure designació, que és el que està en aquest moment. La senyora Lourdes està exercint les funcions de director, però no té aquest lloc de treball, entre altres coses, perquè no estava creat, evidentment. Però la possibilitat de cobrir-lo, que és entre els funcionaris que compleixin les condicions que requereix aquest càrrec, podria ser per concurs entre tots els funcionaris o de lliure designació, o sigui, designar-la a dit i qualsevol altra corporació que designés el que considerés oportú. En principi s'ha posat per concurs, i això suposaria que un cop fet el concurs tindria estabilitat en el lloc de treball. La plaça és la mateixa, és educador infantil, que és la que va cobrir en el seu moment per oposició. Els llocs de treball no es cobreixen per oposició, es cobreixen per concurs o per lliure designació entre els funcionaris o laborals que hi ha dintre de l'Ajuntament. Tota la resta de llocs de treball són genèrics, és a dir, es cobreixen juntament amb la plaça, però són auxiliars administratius que són genèrics, o l'alguncil, que és genèric, o educadors infantils, que són llocs de treball genèric. Per tant, assumeixen aquest lloc de treball juntament amb l'oposició. Però el director de la llar d'infant no és així. És un educador i que cobrirà aquest lloc de treball. I és l'única modificació que hi ha respecte a la de l'any passat. Molt bé, doncs si hi ha alguna qüestió, pregunta o relacionada amb aquest tema. Bé, com deia la senyora secretària, bàsicament és una qüestió d'aquest manteniment de l'equip de personal que tenim. Voldria afegir, sí, amb aquest
punt de la plantilla, no recordo si l'he informat en algun altre moment en aquest ple, però bàsicament estava dintre de les sol·licituds del catàleg de serveis de la Diputació, per tant jo crec que tots els regidors en poden estar assabentats, però no obstant, en tot cas sí que el que els hi comento i els diria és que durant l'any 2013 ens hem sigut, pròpiament, s'ha fet el que és l'estudi de la valoració bàsicament dels llocs de treball que tenim, quan bàsicament a dos aspectes. Un és el funcional, en el sentit de si estava equilibrada la plantilla del nostre Ajuntament en funció de la feina que es generava. Això bàsicament se segueix per uns paràmetres i es compara amb un grup de municipis bàsicament més o menys d'estructura i pressupost similar al nostre, de tota la província de Barcelona. Aquest estudi funcional ja s'ha fet, i també des del punt de vista retributiu, també amb el que seria la comparativa per les funcions que s'exerceixen, el que serien els salaris que es cobren, i aquests salaris comparar-los bàsicament també dintre d'aquest grup bàsicament que es fa dintre del que serien de municipis de la província de Barcelona. La Diputació de Barcelona ho té referenciat en una sèrie de grups, hi ha 11 o 15 grups, en funció d'una sèrie de criteris que ja venen establerts. Aquest estudi està acabat, ens el van entregar aquest any, i bàsicament està evidentment de tots els regidors, però bàsicament concloïa dues qüestions que crec que són bones de nombrar. Des del punt de vista del que és el funcionament, quant al número i tasques, bàsicament estem dintre de la mitja, i per tant els semblava el diagnòstic bàsicament pròpiament de la Diputació de Barcelona és que teníem un ajuntament molt equilibrat en quant al número de llocs de treball i les funcions que es feien, per tant ens col·locava en una situació, diguem, òptima, perquè ho entenguem tots. I en l'apartat retributiu, bàsicament el que es venia a considerar és que les nostres retribucions estaven bàsicament totes per sobre de la mitja, a excepció d'un parell de llocs de treball. Bé, en aquest pressupost no es contempla bàsicament el tocar el pressupost que acabem d'aprovar, no es contemplava, com ja saben, el pujar cap retribució, bàsicament perquè estem sota una llei en aquests moments que ho impedeix. Però jo sí que aquí volia demanar a la senyora secretària i interventora d'aquest Ajuntament que en el moment en què hi hagi, o perquè hi hagi una finestra, o perquè la llei es derogui, o perquè es vegi que hi ha algun mecanisme legal possible, doncs que ens ho faci saber i que bàsicament s'estudi en el sentit que almenys aquests dos llocs que en principi no estan arribant a la mitja, avui com a mínim puguin arribar a la mitja, tot i que suposi un esforç pressupostari del propi Ajuntament. Però ja que tenim aquesta situació, doncs per un costat tot el que siguin els llocs i empleats que ja estan a la mitja o per sobre la mitja, doncs evidentment manteniment, aquesta és la proposta, manteniment, i ja ho té el propi pressupost, però sí que aquests dos llocs que van concretar que estaven per sobre de la mitja, la voluntat seria portar-los a la mitja en el moment en què puguem tocar retribucions. Desconec si la legalitat vigent ens dona alguna oportunitat. Si no ens la dona la legalitat vigent, tant ens la doni, l'encàrrec que faríem seria que es fes una proposta des d'intervenció i secretaria perquè en principi fos
portada a aquest ple. De moment res més, no sé si hi ha alguna qüestió més sobre la seva plantilla. Doncs passaríem a l'aprovació de la plantilla pel 2014. Vots a favor de la proposta? Doncs s'ha aprovat per unanimitat. Molt bé, i ara sí, passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que són mocions, pregs i preguntes. Com deia a l'encapçalament, crec que una primera moció podria ser proposar l'adhesió del Ple de la Corporació i del Projectament al que és el manifest que s'acaba de llegir a la porta de l'Ajuntament, el manifest que es llegeix amb motiu del dia de la violència de gènere, contra la violència de gènere. Per tant, si estaríem d'acord, aprovaríem l'adhesió a aquest manifest i constar i fer-ho arribar a el que són les organitzacions competents en aquesta matèria. Dit això, donem la paraula al grup del Govern Municipal Independents del Pla per que faci les mocions o preguntes. Es dona per aprovat, no? En primer lloc, la benvinguda al nou regidor. Moltes gràcies. I bueno, en segon lloc, a part d'això, jo volia fer només dues preguntes. Una és que vam aprovar l'ordenança l'últim, devia ser l'ordenança dels animals de companyia, i en l'últim vam aprovar el pla de mobilitat. Ara la pregunta és, voldríem saber quan es pensa posar en marxa aquests dos. Suposo que l'ordenança ja està vigent, però vam parlar que es passarien uns llibrets explicant aquesta ordenança als veïns del poble, i llavors voldria saber quan es posarà en marxa. Molt bé. En principi, a veure, jo la resposta que tinc jo és bàsicament tot seguit, o sigui, l'ordenança el dia que com bé deia, el dia en què s'aprova, doncs l'endemà entra, com aquí diuen, l'exercici, sempre i quan hi hagi el període dels 30 dies, no? Que hi ha d'haver. Sí, no, encara no estan viu. De delegacions, que no sé si van passar o no han passat. No. Però en principi entenc que hi ha un període de delegacions. Si en el període d'aquelles delegacions no hi ha al·legacions, s'aprovarà directament, i si hi ha al·legacions se suposa que les haurem de resoldre en aquest propi ple. Per tant, ara, pròpiament, voluntat, evidentment l'aplicació és la immediata i la que ens permeti. La redacció, el que hem encarregat bàsicament és que es demanin pressupostos per el que seria la impressió, l'interès ràpid del que seria l'ordenança, i entenc que es podran aprovar en el moment en què l'ordenança sigui definitiva, que encara no els hem vist, però bàsicament ja s'ha ordenat que es demanin aquests pressupostos. Per tant, diguéssim, estem anant-hi, o ens queden encara alguns dies. Referent al pla de mobilitat, aquest tema ja va, bàsicament, com que no necessita el període d'exposició pública, ja el va passar, aquest ja es va iniciar l'endemà mateix, l'arquitecte ja va estar buscant la manera de fer i de, com aquí diu, de fer tot, bàsicament, sobretot el que és la senyalització. Com he explicat abans, la solució que planteja és molta senyalització horitzontal i afegint a el que ja havia comentat abans i que en aquell moment tampoc me n'he recordat suficientment, la part de material bàsicament que es pugui o que s'hagi d'invertir, bàsicament,
que és bàsicament molt petita, el que intentem és que hi càpiga també en el pressupost 2013. Per tant, això vol dir que és molta celeritat, perquè si, com que encara tenim algun remanent en l'apartat d'inversió, doncs en principi si hi hagués aquest import que s'hagués d'invertir, doncs es podria fer molt ràpidament. Per tant, jo bàsicament el que estic esperant bàsicament dels serveis tècnics ja és el que seria el pressupost definitiu del que seria l'actuació, que ja dic que les primeres converses que hi ha hagut amb els serveis tècnics que l'any passat serà senyalització molt horitzontal, per tant aquesta molta part es pot fer a través de la brigada i per tant evidentment són pots de pintura, això sens dubte, però l'altre apartat bàsicament si hi ha alguna senyal o algun bàdem que s'hagi de comprar segurament es podrà fer amb el propi pressupost del 2013 i per tant es podrà aplicar ràpidament. Bàsicament en aquests moments a disposició una miqueta dels serveis tècnics. Però bé, entenem que s'ha de fer. Serà aquest any? Podria començar aquest any, ara, clar, estem a finals de novembre, estem a desembre, molts dies de festa. Doncs aquest any serà el gener. Si no és aquest any, doncs evidentment pot començar també. Però hem d'estar ja al final de tot el procés. L'ordre que està als serveis tècnics és tirar endavant ja. L'arquitecte, evidentment, el que espera és que si hi ha un mini pressupost, doncs li aprovem. No? I nosaltres el que evidentment li demanem és que hi hagi, com sempre, els 3 pressupostos comparatius. I amb això està, els 3 pressupostos comparatius i el seu informe. I amb això està, però vull dir, no hi ha cap dilatòria amb el que seria l'execució des de l'endemà. Sí que el que ens queda fer és que això bàsicament ens quedaria fer ja és un punt de vista administratiu, però que ho aprovarem evidentment tot conjuntament, que és la comunicació evidentment amb els veïns ja, el que aquí diu casa per casa, de com quedarà el passarament, això es passarà casa per casa, perquè qualsevol canvi, evidentment hi ha canvis direccionals de carrers i per tant això s'ha de comunicar, i tot i que ja s'ha exposat i s'ha exposat en les cartelleres, bàsicament allò, el que sí que el definitiu, aquest, bàsicament, a part de col·locar-ho a les cartelleres, s'enviarà a cada casa i això sí que, això bàsicament, com que segurament ho farem a través de fotocòpies o de la pròpia revista, bàsicament, que està també configurant-se en aquests moments, d'una manera o d'una altra, bàsicament. Si arribem al que seria la revista, bàsicament seria fer-ho per la revista. Si no s'hi arribés per la revista, llavors es farà una edició especial, però bàsicament es comunicarà casa per casa. Però l'execució és immediata i no hi ha cap dilatori en aquest aspecte. No sé si vol afegir alguna cosa de serveis o... No sé si té alguna notícia més fresca. En principi no, i que ho anirem fent. A veure si podem començar aviat. Molt bé, més qüestions? Bueno, jo vull dir una mica de queixa, perquè vaig trucar per l'embús de la claveguera, el claveguera comentar-lo. Vaig trucar i el Bruno, en Josep, perquè és la persona que em va atendre, va dir, ja que vas fer què és a dir. I avui no havien vingut encara. He trucat i van dir, nosaltres no ens hem avisat d'aquí, ningú d'aquest carrer. Per tant, vull dir que sàpiga que a mi m'ha passat això. Vull dir que a mi m'han dit cases que no... ells havien tingut cap ordre d'això. Doncs ja que he vingut avui aquí, si no, no de l'any, m'han dit la claveguera que... Sí, el manteniment de les clavegueres ara està al servei d'aigües i per tant és el que té que fer l'anàlisi del que està passant. Clar, jo
si torna a ploure, Però si truqueu a Bruno, diu que ha de passar-li a la doncs casa. jo us dic, Sí. jo demà no em costa res d'anar i diré, tinc ganes de dir-li. A veure, ara per què no he pogut? Ja no estava aquí a casa, si torna a ploure. Quan avui jo he trucat, perquè no havien vingut i nosaltres no tenim cap avís d'aquesta Teresa. Per tant, a veure, cada qual que faci la feina que li toca. Molt bé, prenem nota de totes maneres i al principi la senyora secretària li demanem que en tot cas demà s'asseguri que circula l'avís a casa perquè analitzi el que està succeint en aquest punt, diguéssim, de clavegueram del carrer Sabanell, número 3. És que mai demanen res perquè doncs us gasto. Però encara no han anat. No. No han d'anar. I en un any Problemes no no tenen s'han avís. que han d'anar-hi, vull dir. No s'ha arreglat han de encara. venir, Hi ha una incidència de clavegueram allà i primer s'ha d'analitzar el que passa, que entra aigua a la casa i llavors aquí, el número 3, que refereix al número 3. A mi m'han dit que ells d'aquesta adreça no tenien cap notificació de que havien de venir. Ja m'ha estranyat, home, això de dimarts, vaig marxar dimecres, i esclar, quan he arribat, la van tapar, perquè diu, home, feia molta mal olor, però aquí no ha vingut ningú. Molt bé. Més qüestions? Jo, vull dir, el David no allà. Això era personal, però vull dir, no és que estigui aquí, era a casa, doncs. Molt bé. Alguna qüestió per grup de convergència? Jo, com sempre, invitar-vos a participar al gran recapte d'aliments que es fa el dia 29. Sabeu que ja hi haurà... Són les poblacions més grans de la comarca on es fa realment el recapte, pot ser Sant Sadurní, la Franca, els Monjos, Gelida, entre d'altres. I això per una banda, i l'altra és aquest Caminem per l'alimentació infantil, que és una passejada solitària que es fa el dia 30 de novembre. Se surt a les 10 des del Parc de l'Espiga i es va fins al Castell de Penyafel. I bé, es fa una donació, és una donació econòmica, que pot ser de 5 euros per persona o bé el grup familiar de 10 euros, i aquests diners van destinats a la compra d'aliments per nens. I bé, com sempre, animar-vos a participar. El penjarem a la web i estarà també a les cartelleres. Era només que res per recordar-ho. Molt bé. Aprofito en principi bàsicament el punt per donar un ple d'informacions, una bastant visible, l'altra una mica menys visible encara, però que espero que ho sigui ben aviat. Com ja hem comentat, en aquests dies s'està fent el que és l'arranjament de voreres, però també hem vist que ja han començat les obres de la sala d'estudi. Bàsicament aquesta era una obra que, com sabem, teníem compromès que fes la Generalitat, i així és, i per tant espero que, ja que les obres han començat el mes de novembre, entenc que cap a finals de primavera ja la puguem utilitzar. Espero que potser sigui una miqueta abans, però no crec que estigui preparada pels exàmens finals d'aquest any, encara no sé, però les obres em sembla que tenen un pas fins al març o més o menys abril, no sé si les pluges deixaran o no deixaran, si el fred deixarà o no deixarà. Però jo crec que sí que hem de celebrar entre tots que en principi ja comenci el que seria les obres d'aquesta sala d'estudi, que com sabeu havia sigut demanada per els veïns nostres, i per tant serà un espai que no solament serà per estudiar-hi els nois de l'escola primària que tenim, sinó també evidentment els de la secundària
batxillerat i universitat. I sala de lectura. I serà sala de lectura i per tant els caps de setmana també es podrà utilitzar aprofitant l'entrada pròpia que tindrà, que no s'haurà de passar per dintre de l'escola. Per tant, ara sí que ens queda ja que comencen les obres, fer una miqueta el que seria el reglament de funcionament, no? I determinar, cosa que la regidoria d'educació té sobre la taula i uns mesos per en principi per pensar-ho i per aportar-se el règim de funcionament que tindrà la pròpia sala d'estudi, tant des del punt de vista d'horaris com també evidentment persones que faran el control i el seguiment bàsicament de la sala d'estudi i el propi reglament una miqueta interior amb el que ens hem de seguir, però de moment celebrem que han començat les obres, estarem una miqueta incòmodes uns quants mesos a l'escola, però crec que l'obra s'ho val i per tant la Generalitat ja ha començat aquesta obra. També celebro comentar-vos que fa un parell de setmanes va arribar l'escrit del diputat bàsicament d'infraestructures de la Diputació de Barcelona en què ens deia que licitaven ja el que seria les obres per fer l'arranjament del que és l'entrada, diguéssim, des de la Bòbila fins a l'avinguda del Torrent Gran. El que ens ha comunicat bàsicament la Diputació és que ja passa a licitar les obres, per tant és el pas previ evidentment a l'execució i per tant entenc que ara estan en el règim de rebre les propostes dels constructors i a partir d'aquí hi ha l'aprovació però això és senyal que tenen ja la reserva pressupostària i per tant que també entenc que és una obra que no sé si l'acabarem dintre del 2014 però que també entenc que té un bon calendari perquè puguem gaudir d'aquest arranjament quan abans sigui possible. Per tant, aquestes dues coses, aquestes dues informacions, també les volia deixar constància, en principi crec que són inversions que creiem que es tenien que fer i per tant que tinguin endavant ja és bo i és bo que tots regidors, consistori i veïns sigui bo que ho sapiguem i en principi tot seguit podrem gaudir d'aquestes dues infraestructures, una és nova i l'altra evidentment serà de millor. Dit això, no sé si hi ha alguna qüestió més, si no hi ha res més. Jo volia fer una proposta als serveis socials, aviam si seria possible que el pla... Serveis, perdona? Serveis socials, perdona? Si seria possible que hi hagués que aquesta crisi i que hi ha nens el dia de Reis no tindran joguines, si hi hagués possibilitat que el pla de fer una recollida de joguines, que hi ha moltes cases, suposo jo, que tenen joguines que no es fan servir. L'any passat què es va fer? Es va fer. Sí, l'any passat. Sí, ho sé que aquest any. L'any passat es va fer a través de la Unió Esportiva Pla. Aquest any hi ha una idea per part de la regidoria que de votar altres coses encara no els hi he posat, o sigui que va una mica encaminada, la idea va una mica encaminada, caminem per donar somriures o alguna cosa així, que la idea era pagar una joguina, ni que sigui un puzzle o alguna història per fer creació d'una bossa, però encara no he pogut parlar amb la Unió Esportiva Pla a veure si ells ho volen fer i si no se'ls proposarà qualsevol altra entitat. Sí que és veritat que s'ha prioritzat amb ells perquè l'any passat van tenir l'iniciativa. Trobo que seria just invitar-los primer a continuar, igual que si qualsevol altra regidoria s'hi vol afegir, serà més que benvinguts. No sé si hi ha previst. Molt bé, sols recordar que aquesta setmana, el dia 17, concretament farem reunió de coordinadora d'entitats, per tant, si aquells que estigueu a part d'una entitat, en principi sapigueu que la junta vostra està avisada perquè
enviï amb algun delegat a aquesta reunió, que com sabeu, bàsicament es tracta que les entitats coordinin al màxim el que és el calendari d'actes per evitar el màxim de celebracions, veure què tenim pel 2014 i també donar les instruccions bàsiques per el que serien les presentacions de les activitats del 2014 i les subvencions a rebre. Abans, en el capítol d'obres, volia preguntar-te, perquè no sé si ho sabíem, que entenem bé, teníem pendent el que era l'arranjament de dos camins, un a les Parellades i l'altre al camí de Calfasset, em sembla, que sé que això estava bastant a punt, però no sabia de fer. S'han acabat de parlar amb els veïns i cal d'afinar per no afectar ningú a l'hora d'arreglar el camí. Doncs el que sé que en principi hi havia l'aprovació feta. Dintre del mes de desembre l'arquitecte en d'acord de deixar tot lligat i abans de fer-ho parlar amb els veïns. Això serà el desembre, abans de festes. Perfecte. Doncs aquestes dos arranjaments que eren dues obres amb camins que teníem també tocant les aigües, també entre les aigües o senders en les aigües. En principi una a les Parellades i l'altra al Calfasset en previsió. De fet, els pressupostos aquí sí que estan aprovats. El camí dels pressupostos des de la carretera fins a Calfasset. Sí, hi ha un tram. Sí, hi ha un tram allà de la carretera. Sí. I l'altre és un camí que baixa directe de les vinyes cap a les cases de les Parellades. Passem cada dia. Allà també ja està signat el pressupost. També són dues coses que estan enganyades. Molt bé, doncs si no hi ha res més, aixequem la sessió. El proper ple ordinari serà el mes de gener. Desconec si tindrem ple extraordinari el mes de desembre. Si no hi ha res de nou el mes de desembre, en principi seria descans i aprofito a veure la consistori ja per donar bones festes. Ja que en teoria és la voluntat que sigui el darrer ple de l'any. Si no és així, doncs ho tornarem a fer.